Benvinguts al tutorial de crear un avatar o una imatge que ens representi. Fixeu-vos que jo he fet una i és aquesta. Què? Creieu que m'hi assemblo, sí o no? Si voleu fer un avatar com aquest i posar-lo a la vostra compte de Moodle, per exemple, com he fet jo aquí, ho veieu? La imatge que he creat l'he posada aquí. El primer que heu de fer és buscar a internet, borrem això, crear un avatar.com. Intro. Si aneu a aquest enllaç i trobeu aquesta pàgina, ho heu fet en el lloc adequat. Primer de tot heu de triar si sou mascle o femella, en aquest cas trio mascle, i a partir d'aquí tot funciona igual. Fixeu-vos, baixo això perquè es vegi millor. Aquí teniu la forma de la cara, la boca, el nas, les orelles, ulls, la forma de l'ull, la forma de l'iris. A més, celles, ulleres, el que vulgueu. Cada un d'aquests elements, com veieu, per exemple, ara poso el pèl, també podeu triar aquí el color. Clico i puc graduar el color així manualment, per exemple, d'acord? Si voleu triar, i si no, si us estan bé aquests d'aquí predefinits, doncs cliqueu-los. La roba també, d'acord? I inclús pots triar un fons. El que vull que entengueu és que, per exemple, qualsevol d'aquests elements també té uns botonets aquí sota, que és interessant de saber perquè podeu pujar o baixar, o moure cap als costats, o fer petit, o fer gran, i així ajusteu encara més la vostra cara. També podeu fer-ho de l'avatar en si. Per exemple, podem fer que es vegi més amunt, més a baix, més a l'esquerra, a la dreta, petit, gran, o inclús girar el cap una miqueta. Quan acabeu, cliqueu a Descargar. Abans de clicar, fixeu-vos que només posant el ratolí a sobre surt un menú amb 3 opcions. Us recomano que trieu aquesta, PNG de 400 x 400. Clico i en aquest cas estic utilitzant el Google Chrome, per tant, la descàrrega va aquí. Si voleu una manera d'anar a trobar ràpidament la carpeta de descàrregues és obrir el menú de Google Chrome, anar a la carpeta que diu Baixades, perdoneu que ara sembla que això, Baixades, i finalment obre la carpeta de baixades. I aquí es troba la vostra imatge. Recordeu que per canviar el nom heu de fer o bé un clic sobre el nom i canvieu la part d'aquí al davant excepte el punt PNG, això no ho podeu borrar, o també podeu fer botó dret del ratolí i busqueu en el menú allà on digui canvia el nom. Borrem i fiquem el vostre nom més avatar. Així sabreu de qui és aquesta imatge i què representa aquesta imatge. Com poso això en el meu Moodle? Fixeu-vos. Primer de tot heu d'entrar al Moodle, sabreu que heu entrat perquè aquí dalt apareixerà el vostre nom, i el que heu de fer és clicar aquesta fletxeta, anar a opcions d'editar el meu perfil i finalment a editar el perfil. D'aquí heu de fer només un o dos canvis. Per exemple, aquí, sobretot, ha de posar el curs actual que feu. Això en principi ja ho heu fet, però si detecteu que hi ha algun error, ho canvieu. I finalment, aneu aquí on diu User Picture o utilitzar imatge, obrim i arrosseguem en aquest espai d'aquí la imatge. Per tant, si jo agafo això i ho arrossego aquí dintre, quan acabo, fico actualitza perfil i si ho he fet bé, automàticament aquí haurà canviat la imatge.